A la secció de gènere negre avui, el llibre Judici de pedra, de Ruth Rendell, i la seva adaptació cinematogràfica, La cerimònia, de Claude Chabrol. L'Eunice Parchman assassina la família Coverdale perquè no sabia llegir ni escriure. Així arrenca el Judici de pedra de Ruth Rendell, un dels millors començaments d'una novel·la policiaca, i una història terrible d'una feinera en una casa de la burgesia que acaba tirotejada tota la família, els quatre components, per la feinera i una seva amiga que treballa a Correus amb l'escopeta de caça de la família. Al cap d'un temps, aquesta història va ser portada al cinema per Claude Chabrol amb una magnífica adaptació, que és La cerimònia, interpretada per Isabelle Huppert i la Sandrine Bonnaire, i amb un paper fantàstic de la Huppert. És imperdible la pròpia Huppert en tot el treball que fa al llarg de la pel·lícula, els registres que té i com interpreta aquesta feinera que amaga el fet de que no sàpigui llegir i com tota la història va portant-la cap al desenllaç fatal.